Hem treballat amb la Vicky Lletra a l'Institut, altres companyes i jo mateixa, al llarg dels anys en diversos cursos. La Vicky Lletra permet obrir-se. És que és un projecte no tancat, és molt senzill però infinitament obert. Amb els de literatura, doncs, hem pogut de primera mà relacionar-me amb ells i fer entendre també aquesta importància del món clàssic en les obres que hem estudiat. Simplement es tracta de llegir i de crear, però aquesta mateixa senzillesa és la seva riquesa. Llavors creen tant i llegeixen tant. El gust per aprofundir en allò que llegeixen, jo crec que sí, que l'han guanyat encara més. I se'ls obre una perspectiva de carta, un altre final, i d'alguna manera això fa que els nanos assumeixin, es posin dins de la lectura. Per una banda, perquè implica publicar-ho, que molta gent ho vegi, i això és l'amor propi, evidentment fa una superació personal, i d'altra banda perquè aprenen de les creacions dels altres. La Vicky Lletra potencia, jo penso que moltíssim, moltíssim, les dues coses, la creativitat dels nois i el treball en grup. El fet d'entrar en una wiki i poder compartir a més amb un àmbit tan gran com és el de tota Catalunya, les Illes i també el País Valencià, doncs evidentment ens ha obert molt les mires i ens ha fet veure als alumnes que bueno, allò que fan es fa tot arreu. La creativitat vol dir aquesta mena de xip que ells posen en marxa i que no hi és a l'aula, no hi és en un treball tradicional, i sí, hi és aquí. Una activitat que recordo més va ser la de... M'han estat durant tot, dos o tres dies durant voltes per col·legi per fer escenes, talls del llibre. Vam canviar el final del llibre i ens vam disfressar i ho vam passar bé. Perquè tothom ha aportat allò que és el que millor sap fer. Per tant, cadascú ha destacat per excel·lència. Va ser molt important que siguéssim un grup perquè tots contribuíem d'alguna manera. Doncs a l'hora de realitzar els vídeos i tal vam treballar en grup i bueno, he après noves coses. En el meu cas va ser els dibuixos, però hi havia uns altres que feien la veu o els vídeos, o les imatges, altres que no siguin els dibuixos. Vam comentar les lectures, llavors ens costava menys comprendre-la. El llegien entre companys que s'entenien millor les coses. Estic convençuda que l'aprenentatge entre iguals és una assignatura que tenim pendent, perquè sempre fem un aprenentatge magistral. El fet de treballar col·laborativament ha creat una cohesió més gran en aquest subgrup dintre de la classe, que són els de literatura catalana i també els de clàssiques. Els mestres que són de primària ho tenen molt clar. Allò que els nens no toquen, no aprenen. I d'alguna manera tocar les lectures és molt complicat. I a vegades sempre acabem fent molta bibliografia, molt documentari de text. I al capdavall penso que recorden molt més i els queda molt més, tenen molt més aprenentatge vivencial i també han entrat dins, s'han fet seva i han assimilat la lectura quan n'han fet un final diferent, quan han fet una entrevista. Jo crec que la millor prova que val la pena és que sí que aquest any tornem, vull dir, si no hagués estat una bona experiència i útil no hi tornaríem. La Vicky Lletra és una proposta metodològica excel·lent, penso excel·lent, perquè ja directament ens situa en l'entorn wiki, en l'entorn informàtic, en l'entorn que és el seu. Ens hem engrescat tant que hem fet la tasca d'una manera transversal i participem des del Departament de Català i des del Departament de Clàssiques d'una manera conjunta, de tal forma que llegim les lectures no des d'una sola perspectiva, no des d'una matèria, les llegim des de dues i llavors intercanviem blocs, intercanviem alumnes, intercanviem professores, intercanviem activitats i això ens ha engrescat. D'alguna manera a nosaltres ens ha convençut perquè fem rigor des del goig, és a dir, rigor des del plaer. I no penso que hi hagi cap altra fórmula que pugui engrescar més els docents que divertir-se ensenyant i veure com els nanos es diverteixen aprenent. Llegir és emocionant. És aprendre. És interessant i divertit. És llibertat. La capacitat d'imaginar. Llegir és aprendre. Tranquil·litat. És inventar altres mons. Llegir és relaxació. Interessant. És cultura. És coneixement. Llegir és vida. I és entendre i donar sentit a un text. I els nostres alumnes hi guanyen molt i la lectura hi guanya molt.